I antes també els ho comentava en ella, també fem moltes personalitats. Sí, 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 sí. Al final, quin és el valor afegit? El valor afegit és el territori. Exacte. És el preu. Tot és el que diu la Tarradella. És que l'altre no competeix pel preu. Exacte. I que també hi ha 200, que no hi ha ni una més. És que hem de creure un poc més també moltes vegades en el flanc. I després en aquestes ja les fem totes en plantilla també. I la plantilla és un gen molt bo. És veritat que quan l'ús les vas... De fet, quan les primeres... El que passa és que és molt delicat, perquè d'un any per l'altre el crió ja no es pot gastar. Llavors sí que se'n venen, però també és com petició exclusiva del moment. Quin número tens, este? Quin número? Apuntar. Sí, no, la feina és important. Se pot fer en aquell cavallet que hi ha allà dalt, però no l'hem gastat mai, realment. Sí, una hora. I en materials, perquè al final sobre cost, és que al final, home, quan vas a...